Bon dia a tothom. Ara ja estem en família, ja s'han anat els jefes, i comencem la part una mica més pràctica i que pretén ser informativa, que no formativa, perquè, i a part de la meva exposició, segurament a totes aquelles persones que treballen en l'àmbit dels recursos humans us semblarà molt de perogrullo, Però ara començo i us faig una mica el repàs del que jo he pensat que seria útil, sobretot per a les persones que treballen en les entitats d'integració social, de conèixer. Jo sóc funcionària del cos de l'escala superior d'administració general del cos superior subgrup 1 de la Generalitat de Catalunya. Dic això i molt de vosaltres dieu, però què diu aquesta noia? Pues intentaré explicar una miqueta què vol dir la funció pública i de què parlo jo quan parlo d'oposicions. Veig que si algú té problemes en seguir-me en l'exposició, el PowerPoint pretén ser una guia per mi, no per vosaltres, perquè com veureu té molta lletra i molt de rotllo, perquè jo sóc jurista i parlo d'articles, i m'haureu de perdonar. Val? Aquí està en el punt 2. El context normatiu serà una mica feixuc, però ho sobreviurem. Després faré una mica sobre l'estat de la situació, una mica de dades per saber on estem i què és el que ha succeït. I a continuació jo penso que és la part més interessant. Parlarem de l'oferta d'ocupació pública i dels processos selectius. Aquí sí que potser trobarem la utilitat en aquesta sessió perquè fa la meva exposició. La funció pública. La funció pública dintre dels treballadors públics, empleats públics, tenim una supernormativa, que és l'EBEP, que és l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que diu que a totes les administracions hi ha diferents tipus de personal. Jo parlo del personal funcionari de carrera, és a dir, el que s'ha superat unes oposicions i és el que té un vincle de relació de dret administratiu de caràcter permanent. Aquesta és la part interessant, la part de permanent. Tenim altres tipus de personal, tenim el funcionari interí, tenim el personal eventual i tenim el personal laboral. També en parlarem avui, però ho farà la Pili, que ella és la que domina del personal laboral. Llavors, dintre dels diferents tipus de personal, aquests es classifiquen segons grups, segons nivell de titulació que s'exigeix per accedir-hi i en cossos i escales. Això és comú a totes les administracions públiques. Què passa? Ai, li ha tocat algo que no toca. Val. El personal funcionari a la Generalitat de Catalunya. A la Generalitat de Catalunya tenim el que diem col·lectiu, seria un conjunt de cossos que tenen normatives disperses. Val? Tenim els docents del Departament d'Ensenyament, tenim els bombers i els Mossos d'Esquadra del Departament d'Interior, tenim els agents rurals del Departament d'Agricultura, tenim els serveis penitenciaris que he vist a la Núria Mestre per aquí i l'administració i a la Roser, l'administració de Justícia del Departament de Justícia, els estatutaris del Departament de Salut i després estem els administració i tècnic. Quin nom, Pues som nosaltres, som el que funció pública, el Departament de Governació, administracions públiques i habitatge. Jo parlo d'administració i tècnic avui. Dintre, llavors hi han fet diferents col·lectius, grans grups, dintre del nostre grup tenim dos grans grups també. La part d'administració general, els cossos que diem administració general, el que jo he dit que sóc, del cos superior, i els cossos d'administració especial. Quina diferència hi ha? Els cossos d'administració general són aquells pels quals es necessita un nivell de titulació, no una titulació concreta. Tenim el cos superior, que són els licenciats, enginyers, arquitectes o graduats, segons els casos, els de gestió, que és la diplomatura o el grau. Tenim també el cos administratiu, on cal batxiller o tècnic, cos auxiliar administratiu, on cal l'ESO, i l'agrupació professional de funcionaris que no cal titulació. Evidentment, dintre d'això tindrem en compte per acreditar el requisit de titulació totes aquelles equivalències, efectes professionals o efectes acadèmics que ens prevegui la norma. Vull dir, no és deixat, sinó també les FPs i determinades titulacions no universitàries que estableixen com a equivalents. Això és l'administració especial. Administració general. Després tenim l'administració especial. En aquest cas parlem d'una titulació per accedir-hi a cossos de titulació concreta o una professió concreta.
Hem dit que hi havia diferents grups, no? Doncs segons la titulació el classifiquem en grups, però aquí el que interessa és que el que és veterinari accedeix al cos de titulats superiors de veterinari, el que és psicòleg és titulat superior de psicologia, el que és enginyer tècnic forestal accedeix al cos de diplomatura enginyeria tècnica forestal, auxiliar de laboratori, doncs auxiliar de laboratori. Aquí parlem d'una titulació concreta i d'una professió concreta. Així doncs, pels de la integració, les entitats. Segons la titulació que tingui la persona interessada en treballar a l'administració pública, se li obre un ventall de possibilitats que sigui l'administració general o, si coincideix amb alguna que tenim en l'administració especial, amb l'administració especial. Sabem, doncs, els cossos, a les oposicions que ens podem presentar. Ara faré una mica l'evolució, el context normatiu i l'evolució d'aquesta respecte a la regulació de l'accés a la funció pública de les persones amb discapacitat. Us deia, aquest PowerPoint és per mi, no per vosaltres, perquè si us he de fer llegir això, pobrets, no cal. Constitució espanyola, evidentment, dintre de l'accés a la funció pública tenim uns punts de referència a la Constitució. És l'article 9.2, que parla de que hem de promoure les condicions d'igualtat, aquí encara més pel que fa a les persones amb discapacitat, avui que parlem. L'article 23.2, que parla del dret a accedir en condicions d'igualtat, de nou, igualtat, a les funcions i als càrrecs públics. L'article més important per nosaltres, pels que ens dediquem a la selecció de personal, és l'article 103.3. Aquí diu que la llei regularà a l'Estatut bàsic que hem parlat abans, de l'accés a la funció pública d'acord amb els principis de mèrit i capacitat. Per tant, portem igualtat, portem principi de mèrit i capacitat. Avui en parlem de persones amb discapacitat a l'accés a la funció pública, per tant, ha incorporat l'article 49, que parla de la necessitat que els poders públics facin condicions o promoguin condicions d'integració. I també aquí, en aquest cas, s'ha afegit a l'Estatut d'Autonomia que, de la mateixa manera, però potser amb les altres paraules, el que obliga els poders públics és a promoure la integració, entre d'altres, la laboral. Continuem parlant de funció pública. En el decret 1/2013, que va recollir la Llei General de Drets de les Persones amb Discapacitat i la seva inclusió social, preveu a l'article 42 que les empreses públiques, ara ja parlo a les persones, als recursos humans, als diferents departaments que potser tenen contactes amb organismes o amb empreses públiques que poden dependre o que puguin tenir relació, i evidentment les privades que tinguin més de 50 treballadors han d'assolir que almenys el 2% de les persones siguin que treballen siguin persones amb discapacitat. Això no és nou, nosaltres ja ho teníem, però sí que incorpora les empreses públiques, que és molt interessant. Malgrat que no és el meu negoci. Jo parlo de funció pública, d'administració pública, de la Generalitat i de les oposicions, però voldria destacar-ho i així ho he fet. Anem a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. A la llei 30/84, que parlo així, sembla que els que saben de recursos humans saben de què en parlo, però és la primera llei que vam tenir que regulava les condicions dels funcionaris públics amb una normativa bàsica. Ja parlava que a les ofertes d'ocupació pública s'havia de reservar una quota per a persones amb discapacitat. Aleshores era del 3%. Després aquest 3% va evolucionar al 5%. I ara amb la llei 26/2011, per la qual s'adopta la normativa, la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, modifica l'article 59. Si algú està interessat en l'accés a la funció pública de persones amb discapacitat, ha d'anar a l'article 59 de l'EBEP. La novetat és que ens puja la quota del 5 al 7%, però sobretot és important que reserva d'aquest 7% un 2% a les persones amb discapacitat intel·lectual. Això és nou, això és un repte per nosaltres. I estem començant a treballar amb això. Malgrat que la Pili ja ens explicarà el seu programa i que la Generalitat s'ha tingut ja sensibilitat amb aquest tema fa molt de temps. No he pogut estar i voldria llegir una mica en detall l'article 59. No? I parla de les ofertes d'ocupació pública, que després us explicaré una miqueta què és. S'ha de reservar una quota no inferior al 7% de les vacants
per ser cobertes amb persones cobertes entre persones amb discapacitat, sempre que, això és molt important, sempre que superin els processos selectius i acreditin la seva discapacitat i la compatibilitat d'aquesta amb l'exercici i les funcions. Aquí tenim les condicions. La funció pública i l'accés a la funció pública amb els processos selectius no és fàcil. No és fàcil per tothom. Per tothom no és fàcil. Sabem que les persones amb discapacitat han de fer un esforç i potser algun esforç plus, no ho sé. Però el principi d'igualtat ens obliga a que els processos selectius és igual per tots. Si tenim proves, proves per tots. Si tenim fase de mèrit, més fase de mèrit. Si tenim entrevista, entrevista. Vull dir, les persones amb discapacitat han de superar el procés. Ara, com assolim aquest principi d'igualtat? No? Ja ho veurem, que ho farem a través que ens diu la normativa. De nou, l'article 59 recull l'objectiu del 2% dels efectius en persones amb discapacitat. Amb la segona part, aquí tenim la novetat. Del 5%, almenys el 2% de les places han de ser cobertes per persones que acreditin discapacitat intel·lectual. És una novetat que... Bueno, és cert que la novetat està incorporada des de l'any 2011, però com sabeu i com ha dit la directora, les ofertes d'ocupació pública han estat aturades durant aquest període de conjuntura econòmica greu i no ha estat fins al 2015 que vam poder aprovar una oferta d'ocupació pública i que ja vam contemplar aquest 2% i que després us explicarem una miqueta més de detall. L'apartat 2, com he dit, aquesta és una normativa bàsica i es remet a les administracions públiques al desenvolupament normatiu d'aquestes mesures, que ara és el que jo us comento. No? A Catalunya tenim el famós decret 1/97 de 31 d'octubre, que és el text reforç dels preceptes de textos legals vigents a Catalunya en matèria de funció pública, que ja contempla en l'article 26, de nou, aquí sí, indica aquí, el govern de la Generalitat ha de promoure les condicions necessàries per facilitar l'accés a la funció pública de les persones discapacitades en condicions d'igualtat. Està la Rosa Martí, que és la subdirectora general de gestió de personal, també li hem d'agrair la sessió. A l'article 27. A l'article 27, aquí tenim quatre... Era el 97 ens introduïa quatre grans punts o quatre referències per a les persones que ens dediquem a la selecció de personal. Primer, ens tornava a dir que havíem d'assolir una plantilla del 2% de persones amb discapacitat en el conjunt de la Generalitat, reservant un 5% de la quota. Això ja ho hem superat i ara és un 7%. Ens diu, s'ha d'establir les condicions, i torno a la mateixa idea que acabo de dir-vos, s'ha d'establir les condicions personals d'aptitud per a l'exercici de les funcions corresponents. Què vol dir això? Les persones discapacitades que accedeixen a un cos han de poder complir amb les funcions del cos. Val? I ens regulava una miqueta com s'havia de fer això a través d'un equip múltiple professional competent que la Cecília ens explicarà una miqueta com funciona i qui són. Perquè actualment, evidentment, des de processos selectius i des de la Direcció General de Protecció Social, abans a l'ICAS, doncs tenim la nostra coordinació. Així doncs tenim la quota, tenim que cal complir les funcions del cos. Ara, que un cop podem acomplir les funcions del cos, en els processos selectius l'EVO ens dirà les adaptacions que calguin per assolir el principi d'igualtat. Tots sabem que el principi d'igualtat és tractar desigual allò que és desigual. Pues nosaltres el que busquem és fer l'equilibri. Equilibrar i en aquelles proves preveure les mesures que s'escaiguin per adaptar la participació de les persones amb discapacitat i puguin desenvolupar les proves en les mateixes condicions que la resta. La part més interessant, l'avantatge. L'avantatge de participar per l'anomenada via de reserva, com són places reservades, li diem via de reserva, és que les persones que superin el procés selectiu escolliran en primer lloc les places. Normalment, en un procés selectiu, el que ha quedat número 1, escull el primer, dos, el segon, tercer i així successivament. Aquest principi es trenca amb les persones amb discapacitat que han participat per la via de reserva. Després us explicaré una miqueta i voldria fer un aclariment, no sigui que ens hem trobat algun cop
que bueno, crea confusió. Després ho explico una cosa respecte al dret a preferent escollir plaça. Tenim el reglament de selecció. En el reglament de selecció, de nou recollir el que deia l'article, el decret 1/97 respecte a la quota de participació i respecte a la quota de reserva per vot. Tenim el decret 66/1999 d'accés a la funció pública de les persones amb discapacitat i dels equips de valoració multiprofessional. Fixeu-vos que és de l'any 99. Per tant, ja fa temps que estem treballant i estem dedicant esforços en intentar, en la mesura que està dintre de les possibilitats de les persones que ens dediquem a fer processos selectius, de que les persones amb discapacitat puguin accedir a la funció pública en condicions d'igualtat. Estableix les garanties, estableix el funcionament dels equips, estableix la coordinació amb els tribunals qualificadors dels processos selectius i també recull el dret preferent a escollir la plaça. Heu superat la part del context normatiu. Felicitats. Ara estem a la situació que sempre és una miqueta més fàcil d'explicar. Hi ha dibuixos, hi ha estadístiques. No pretenc que ho mireu i que ho veieu. Només és dir-vos que nosaltres a la Generalitat de Catalunya, i la Pili com a responsable us podrà informar més, assolim que el 2% de la plantilla és persones amb discapacitat. Ho assolim. Ho tenim distribuït de maneres diferents, lògicament, perquè en els cossos aquells que es requereix una condició física, doncs el torn de participació per la via de reserva o les persones amb discapacitats està limitat, perquè seria un absurd demanar determinades condicions. Ara, pel que fa a la resta, i especialment administració i tècnic i serveis, que és el que jo parlo, doncs ho assolim amb un 3,62%. No sé si la discapacitat és amb l'accés o és sobrevinguda, per assolir l'objectiu. Veieu que la tendència, hi ha unes columnetes blaves, és igual a l'any, veieu que va a la baixa. Vaja, això sí que és una alerta. I això, amb les ofertes que ara farem, esperem que la puguem fer pujar. Des de l'any 2011, exactament, en el 2010 van ser les últimes, però en el 2011 ja no va haver oferta d'ocupació pública i de fet es van anul·lar les que hi havia i veieu que baixa. Les persones amb discapacitat que treballen a la Generalitat baixa la tendència. Treballarem amb això, per això estem. Aquest quesito ens ha agradat molt i ha sigut una sorpresa, perquè resulta que les persones amb discapacitat que treballen a la Generalitat de Catalunya estan repartides de manera molt proporcional en tots els cossos. Tenim llicenciats, cos superior a allò que us he explicat, o titulats superiors, tenim diplomats, que són subgrupadors, tenim batxillers, C1, tenim ESOs, C2, i tenim agrupació professional de funcionaris de subalterns, que també la proporció pues, semblava que ens conduïen a això. No? Pues no, està tot molt repartit. Així doncs, estem, la veritat, molt satisfets perquè això ens justifica que quan nosaltres fem la reserva de les persones amb discapacitat en tots els col·lectius i en tots els cossos, en tots els nivells de titulació, hi haurà algú, que és el que una mica estem intentant, que participarà. Aconseguirà o no aconseguirà, però el que volem és fomentar la participació en tots els cossos, de tots els nivells de titulació. Per últim, clar, no, normalment sempre fem la desgregació per sexe i per edat, però si agafem aquests quesitos i posem els a la plantilla de la Generalitat, ens trobarem que són quasi idèntics. Únicament les persones amb discapacitat tenen un percentatge una mica més elevat en la franja d'edat on es troben, en lloc de hi ha més persones entre 45 i 59 anys que entre 30 i 44 respecte del conjunt. Però, vaja, és sorprenent perquè la foto és molt semblant. I pel que fa a dona i home, vaja, és clavat, perquè tenim 31 i 69 i, si no recordo malament, és entre 33 i 67. Val? Per tant, trobem que les persones amb discapacitat que treballen a la Generalitat tenen totes les titulacions i són homes i dones com la resta i tenen la mateixa edat que la resta. Vaja, això és molt interessant. Ara sí que anem una miqueta a la matèria i on precisament potser aquesta sessió informativa pot tenir més utilitat. L'altre ha sigut més formatiu, més rotllo. Aquí anem a parlar de veritat. Primer volia explicar-vos que és una oferta d'ocupació pública.
els de recursos humans, doncs, em perdonareu, però l'oferta d'ocupació pública, si us dic que és un instrument de planificació dels recursos humans en les administracions públiques, dieu, bueno, què és això, un rotllo. Vaja, no, anem a dir, és el recull de les necessitats de recursos humans que han de proveir-se amb la incorporació de personal de nou ingrés. Això és més interessant. M'estan dient que aquí marquen les necessitats i és personal de nou ingrés. I què vol dir l'oferta d'ocupació pública? Comporta l'obligació de convocar els processos de selecció per a les places compromeses. Això és clau. Tenim, ens marca què es necessita des del punt de vista de personal l'Organització de la Generalitat de Catalunya, però sobretot neix l'obligació de convocar els processos selectius. El termini màxim és de 3 anys. L'oferta podria establir un altre menor, però el màxim és 3 anys improrrogable. Que sàpigueu que aquesta oferta d'ocupació pública, en el nostre cas, l'aprova el govern de la Generalitat de Catalunya, pot ser total, pot ser parcial, i es publica en el DOC. A més d'altres, nosaltres evidentment, d'acord amb el principi de publicitat, que també està subjecte, a més una publicitat qualificada, doncs també es publica en el web, es publica en el portal de la transparència. Vaja, confio que realment quan s'aprova una oferta d'ocupació pública que tothom es pugui assabentar, després decidir el que vulgui, però assabentar sí que intentarem que això sigui i crec que això ho aconseguim. Vaja. Com deia la directora en l'exposició, nosaltres ara encara estem executant l'oferta d'ocupació pública que es va aprovar l'any 2015. En aquell any la normativa bàsica i pressupostària establia una limitació quantitativa i qualitativa molt forta respecte de les places que es podien aprovar, però bueno, es va aconseguir aprovar 1.000 i escaig places, de les quals 890 eren del col·lectiu exclosos al personal estatutari perquè l'oferta en concret l'aprova a l'ICS, val? De les quals 45 places eren en reserva de per a persones amb discapacitat i 24 per a persones amb discapacitat intel·lectual, que llavors el govern va acordar que fos a través de la personal laboral d'integració social per a persones amb discapacitat intel·lectual. Convocatòria que ara ja hem dit que es convocarà al segon trimestre de l'any i que la Pili us explicarà amb escreix com funciona. Encara ens queda, tenim oportunitats amb l'oferta del 2015. Ara en breu publicarem metges avaluadors. Tenim també per convocar treball social, educació social, tant en l'àmbit de l'àmbit d'execució penal i treball social de l'àmbit d'execució penal. Aquí hi ha oportunitats. L'oferta de la que ha parlat la directora també de l'any 2017, la gorda. Aquí sí que, com ha dit ella, s'han reservat al voltant d'uns 450 places, de les quals 151 són per a persones amb discapacitat intel·lectual i 397 per a la resta de les persones amb discapacitat. Quins col·lectius tenim? Aquí sí que, en lloc de prendre nota sobre això, us recomano que mireu la nostra pàgina web. La nostra pàgina web està tot desglossat, està l'oferta i sobretot, ara no tenim calendari, però a mesura que anem tinguent calendari anarem publicitant en aquella pàgina web. I això és clau perquè, com us he dit, per participar en un procés selectiu i superar-lo cal preparar, cal estudiar. Tothom ha de fer un esforç per superar el procés selectiu. Aquest calendari us permetrà una miqueta anar preparant i tenim amb antelació les dades de la convocatòria i poder organitzar una mica la feina d'estudi. Tenim places d'advocacia, tenim places d'arxivística, tenim places d'enginyeria industrial, enginyeria agrònoma, enginyeria de camins, canals i ports, que ens han dit per aquí que potser hi ha una persona interessada. Tenim enginyeria tècnica industrial, tenim tècnica agrícola, biblioteconomia, cos administració general, aquell que us he explicat jo, que no cal una titulació concreta, sinó un nivell de titulació, és a dir, llicenciats, arquitectes, enginyers o grau. Tenim administratiu, nivell de titulació del cos d'administració general, nivell de batxillerat o tècnic, amb les equivalències que pugui haver. Tenim educació social de l'àmbit d'execució penal
I després tenim els altres col·lectius, que us he explicat ja, doncs tenim estatutaris, tenim docents, tenim professors d'ensenyament, diferents personal laboral, tenim a interior Mossos d'Esquadra facultatius periodistes, i el que fa a l'àmbit de l'Agència Tributària de Catalunya hi ha inspectors tributaris i gestors tributaris. Personal laboral, tenim a presidència professors de l'INEF i tenim també a l'àmbit d'ensenyament tècnics especialistes d'educació infantil i en l'àmbit de treball social, afers socials i famílies, tot un col·lectiu de personal laboral, tot desglossat que trobareu a la pàgina web. Què vol dir? Què vol dir? Ara ja sabem quins cossos hi ha, a què ens podem presentar, perquè ha aprovat oferta d'ocupació pública, això vol dir que en 3 anys abans o després, perquè tot alhora va ser que no. Podem participar en una convocatòria, ara em poso a estudiar i arriba el moment i surt les bases. Què vol dir participar per la via de reserva? Bueno, doncs ja ho hem avançat una miqueta, no? Les persones que participin per la via de reserva, si superen el procés, primer, han de poder complir les funcions, han de superar el procés. Farem les adaptacions que es caiguin. Podran escollir si ho superen amb dret preferent respecte de la resta d'aspirants. Aquí, de vegades, hi ha hagut, o ens ha semblat a nosaltres almenys, que hi havia la confusió que les persones veien que només si hi ha 10 places i 2 de reserva vol dir que jo només participo per 2 places. No. El que vol dir és que les persones que participen per la via de reserva, si estan dintre de les 2 millors qualificacions, escolliran primer. Ja veu, he posat un exemple que relato. Hi ha 10 places, 2 reservades i 8 generalistes. A treu un 8 i B treu un 7,5. I C sembla que no entraria perquè no està dintre dels 2. No. A i B escolliran els primers respecte de la resta del grup. Però C, en tant que ha tret també una qualificació que li dona dret a superar el procés selectiu, el que farà és escollir plaça amb l'ordre que li correspongui. Per tant, quan participeu per la via de reserva o quan les persones participen per la via de reserva, ho fan en el conjunt del procés. És només la preferència el que ens determina el límit. Això sí, ho torno a dir, s'ha de superar el procés. Què he de fer? Arriba la convocatòria, tinc clar que vull participar per la via de reserva perquè per mi és un avantatge. La sol·licitud. He posat un model de paper, però no, paper no. Administració telemàtica. Ho fem tot per ordinador. Intentem que la gent des de casa no s'hagi de moure, que ho pugueu fer fàcilment. Val? Llavors, el que sí que ens heu d'indicar que voleu participar per la via de reserva. Això és molt important per nosaltres. Perquè a partir d'aquí, la maquinària, un cop les dades arriben a l'oficina de selecció de personal, hi ha una alerta i ens diu, ui, aquesta persona participa per la via de reserva. Què farem? Doncs nosaltres comprovarem telemàticament que teniu la discapacitat i després ens posarem en contacte ràpidament amb la CEPILIA, amb la Direcció General de Protecció Social. La Direcció General de Protecció Social posarà en marxa la seva maquinària, la Olga posarà en marxa la maquinària. Llavors, a l'Evo, que és l'equip multidisciplinar que després us explicarà la Cecília, ens reportarà a nosaltres dintre del termini abans de realització de les proves i de la llista pública d'admesos i exclosos el resultat de la certificació, si es pot fer les funcions del cos i les adaptacions que corresponguin. Ens heu d'autoritzar a les comprovacions telemàtiques. En el cas que no ens doni l'autorització, llavors serà la persona qui haurà personalment venir a l'oficina, portar-nos l'acreditació, anar-se'n a l'Evo, demanar a l'Evo i tots els desplaçaments corresponents. Vaja, penso que jo donaria l'autorització d'allà. Tenim, heu participat, he posat la via de reserva, l'Evo ens ha contestat, com sabeu vosaltres que ens ha contestat? Com sabeu, en els processos de selecció tenim tot un seguit de publicacions, pues surt la convocatòria, tenim 20 dies per presentar les sol·licituds, després nosaltres tenim un mes per publicar les llistes d'admesos i exclosos provisionals. A les llistes d'admesos i exclosos provisionals sortireu a la llista d'admesos per una banda
I per una altra banda, amb un altre annex, amb el codi identificador que ens haurà donat la màquina un cop presentada la sol·licitud, sortirà si heu estat admès o no a la via de reserva i l'adaptació que ens hagi dit a l'Evo que correspon. Això serà important que ho comproveu, per si esteu d'acord o no, o per si ens hem comès un error, pugueu fer les al·legacions corresponents dintre dels 10 dies hàbils, com la resta d'aspirants. Per part meva, jo penso que llavors, a partir que esteu admès, el dia de la prova. El dia de la prova, doncs nosaltres haurem dut a terme les adaptacions que ens hagin dit. Bàsicament, doncs són adaptacions a temps, adaptacions a programari. La ONCE col·labora molts cops amb nosaltres per adaptació d'algunes eines que fem servir, adaptacions al bany, sortides per anar al bany, alimentació, vaja, el que s'escaigui. Perquè el que el nostre objectiu és aconseguir aquesta igualtat en el moment de realització de les proves. I a partir d'aquí, doncs el resultat estarà en les vostres mans. Vull donar les gràcies a vosaltres per venir, però m'agradaria també, i crec que és de justícia, donar les gràcies a l'Àlex Jiménez, que és el responsable de selecció, que porta molt de temps treballant en aquesta sessió, i a la Geno, que potser algú de vosaltres la coneixeu, que és la persona de l'oficina de selecció que es dedica a fer les adaptacions, que es posa en contacte personalment amb les persones amb discapacitats que hi participen, i crec que també és de justícia felicitar-la. Per part meva, li passo la paraula a la Cecília.